La cultura, a banda de fets econòmics, és el que hem comentat, ja ho hem parlat moltes vegades, són intangibles, no? I aquests intangibles també formen part de la riquesa, no? Dins de lo que seria una mena d'economia del bé comú, des de la cultura, també caldria posar en valor, no sé, això, dins quan es diu l'aportació de la cultura al PIB, sempre parlem des de l'àmbit econòmic, no sé com es podria quantificar la riquesa intangible que s'aporta. Sempre estem parlant de sector cultural, no? A nosaltres ens agrada parlar de teixit cultural. El sector cultural, per a mi, em sona sempre com a indústria, com a producte, i al remat és evanescent. Tu estàs consumint una cosa que apareix i desapareix. Per això, quan parlem de teixit cultural, anem cap a la permanència. Tots els que heu treballat alguna vegada en el tèxtil sabeu que en un teixit hi ha dos tipus de fils. Hi ha un fil que és la trama, no, en el teler, que són uns fils paral·lels, que no tenen color, que no tenen, només estan paral·lels els uns als altres, però són fonamentals per a que l'ordit, l'ordimbre en castellà, pugui entrellaçar-se i ser fil de colors que pugui anar i tornar i va generant el dibuix. Entonces, són fonamentals, crec que per a fer aquest teixit cultural, són fonamentals les dues maneres d'entendre la cultura. Per una part, la part institucional, la part de les infraestructures, la part de, diguem-ne, més física que pot generar i sa trama que dona suport a l'ordit, que aquest ordit sí que anem creant-ho les persones, els artistes, els creadors, però també les persones que hi participen. Vull dir que buscar una relació molt més horitzontal a l'hora de conceptualitzar el que és la cultura que no una relació vertical d'uns creadors sublimes que generen una riquesa, una cultura que els altres consumim, com podia ser una hamburguesa o com podia ser qualsevol altra cosa. Entonces, això, per un costat, resumint, els indicadors intangibles són fonamentals, no poden reduir la cultura a una vessant econòmica, i després el teixit cultural que cal anar construint i dibuixant i redibuixant entre tots i totes.